Dos mites del cinema amb la seu de fons per posar l'Atlàntida Mallorca Film Festival més amunt a l'aparador internacional. Stephen Frears i Jude Dench són a les Balears per recollir els premis de Mestres del Cinema 2020 i 2021, un guardó que el director assumeix amb molta honestedat i humor britànic. Tells me that I'm an imposter. It's complicated, isn't it? I mean, I've been making films for 50 years, so I know a lot about it. That's all. Dench, l'actriu, acapara la càmera il·luminada pel sol de Mallorca. En canvi, Frears, el director, apareix amb banyadors i sandàlies, com si fos un turista més. Per cert, molt crític amb el seu primer ministre. We all depend on the British government, and they are a government of idiots, led by a fool. Good luck. Frears ha fet pel·lícules sobre la monarquia britànica, com The Queen, i demà rebrà el guardó de mans de la reina Letícia. Li enviarà aquest missatge sobre el seu sogre. I'll say take care. Take great care.